defensant la nostra nació. Avui també els recordem, els homenatgem i fem saber a tothom que el seu sacrifici no ha estat en va. Aquest és un 11 de setembre diferent. Diferent perquè avui ens demostrem a nosaltres mateixos que sumant podem aconseguir l'objectiu de ser lliures. Lliures per poder viure i progressar amb el nostre esforç sense que ens enganyin i ens robin. Durant anys, els enemics de la nostra nació ens han mantingut esclavitzats i, en el millor dels casos, dividits i enganyats, per poder-nos manipular i mantenir-nos alienats en pactes claudicants. Ara ho hem vist clar. Estem units i ja no volem cap pacte. Volem la llibertat, i la llibertat no es pacta. Aquest és un 11 de setembre diferent. Diferent, perquè a partir d'avui res tornarà a ser el mateix. Demostrarem al món que tenim un lloc entre els pobles lliures i estem decidits a tenir estat propi. Durant anys hem estat bandejats i no ens ha estat permès d'ocupar el nostre lloc entre les nacions lliures. Aquest és un dret que no prescriu. A partir d'ara quedarà ben clar que no hi renunciarem mai i que estem decidits a guanyar-lo ja. Aquest és un 11 de setembre diferent. Diferent, perquè aquest és l'últim 11 de setembre que celebrem com a poble vençut. Ara més que mai estem disposats a deixar enrere els segles de la foscor. La foscor que hem patit sotmesos al poder d'un estat que no era el nostre. Durant anys hem hagut de patir la intransigència, la injustícia, la prepotència i la imposició espanyola, que ha intentat destruir-nos per tots els mitjans. El camí ha estat llarg i difícil, però hem arribat fins aquí. Ben aviat establirem la data de la nova Diada Nacional de Catalunya, una data que està a punt d'arribar, la data de la proclamació de la independència. Visca Catalunya lliure!